La campanya està agafant tons paranormals que comencen a fer iuiu. Alguns candidats semblen vinguts d'altres planetes i d'altres fan propostes que només poden ser producte d'estranyes possessions. Els d'Esquerra parlen de fenòmens esotèrics entre Mas i Duran, mentre el senyor Trias no para de repetir ordre i progrés, i proposa un gran hermano de càmeres de videovigilància. A més, veu fantasmes de complicitat entre els ocupes i el senyoreu. No sabem si és un cas per la Jim Mulder o el pare Merry. Sarkozito Fernández i els amics de la conspiranoia mundial intenten evitar la colonització dels humanets de fora. Igual que la invasió de los ladrones de cuerpos, però ara els extraterrestres adopten formes d'immigrants. Ai, que les mesquites són naus espacials on ens portaran per fer-nos proves. Per això ha declarat la guerra a les mesquites i vol fomentar la immigració hispana, que deuen ser els bons. Els aliens catòlics? A qui no li fan por els homes de l'espai és a la senyora Mayol? Potser perquè són verds? Els vol facilitar una inversió sostenible i proposa unir els dos tramvies de la Diagonal. Si han de venir, com a mínim que no contaminin. Ni el senyoreu, que s'ha passejat pel Raval, el laboratori de convivència de la ciutat, on hi ha gent vinguda de tot l'univers que li ha demanat votar a les pròximes eleccions. I és que a Barcelona hi ha d'haver de tot. Amics, no perdeu de vista que la veritat és allà fora. Us ha informat en rigorós diferit la Mercè Soler. Apa, que vagi bé.